principals quan es van elaborar aquests programes i que, evidentment, el 2008 va canviar d'una manera molt, molt radical. I això va significar que haguéssim de tenir una capacitat d'adaptació molt ràpida per poder donar resposta a totes aquelles necessitats, a tota aquella situació que a partir de l'any 2008 se'ns va crear no només, evidentment, a la nostra ciutat, sinó també al país i al món en general. Aproximadament uns 700 milions d'euros que han procedit del propi ajuntament, gairebé 159 milions, parlo en xifres rodones, sempre, 159 milions, més el govern d'Espanya i el govern també de Catalunya. I això, per tant, ha significat, com deia abans, la major inversió pública a la ciutat de Terrassa en tota la història. L'estalvi durant els anys de millor situació econòmica ens han permès fer polítiques per donar resposta a aquestes noves situacions que s'han creat. I per tant, hi ha 11 milions d'euros estalviats sense rebaixar la qualitat dels serveis municipals i hem fet el que ens havíem compromès, però que a més hem fet més coses, com comentava. Per exemple, en de la igualtat de les dones, igualtat d'oportunitats a les dones, l'atenció a la discapacitat, fa molt pocs dies presentàvem uns itineraris en el Parc del Paradís de persones, per persones amb discapacitat, programes per joves, per gent gran, noves experiències de participació ciutadana, intentar acostar l'administració al ciutadà i el ciutadà a l'administració també, i intentar que el que es fa durant els 4 anys de govern sigui una actuació amb l'opinió, amb la capacitat dels ciutadans i les ciutadanes de poder-nos expressar, de poder-nos dir com volen ells, com necessiten ells que es facin aquestes coses. I per tant hem donat un salt endavant molt important, participació en noves tecnologies al servei de la ciutadania, per exemple a les àrees wifi, la capacitat de realitzar moltes, suposo que els meus companys després ho comentaran, de molts tràmits a través de l'administració electrònica, en el qual la ciutat de Terrassa sabeu que és una de les ciutats pioneres des de fa anys. La promoció de l'esport de base, el compromís també en el medi ambient, en el dossier, hi trobareu tot el que fa referència en aquests temes. Per tant, i per finalitzar, aquesta ha sigut l'acció d'un govern d'esquerres, que ha actuat de manera absolutament cohesionada i que ha mantingut inalterable el seu objectiu d'aconseguir una ciutat on tothom estigui en igualtat de condicions, és a dir, igualtat d'oportunitats, i que pugui gaudir de benestar, de progrés i també de qualitat de vida. Aquesta és la ciutat que nosaltres vam dibuixar fa 4 anys i que hem de dir amb satisfacció que, malgrat les dificultats que ens hem trobat, hem pogut respondre a aquestes dificultats i al mateix temps hem pogut construir aquesta ciutat d'oportunitats, aquesta ciutat solidària i aquesta ciutat que evidentment ha pensat en les persones i que està preparada a estar en aquesta pole position per la nova etapa d'activació de creixement econòmic. I res més, en tot cas poso la paraula als meus companys. On el municipalisme, la proximitat i la quotidianitat tindran molt més valor i molta més exigència de valor que mai. I on el debat de les idees, el debat, això no ho dic, segurament amb aquesta nova etapa de confrontació dreta-esquerra també tindrà molta més importància. En aquests moments ja no estem en un canvi de paradigma, ja hi som en el nou paradigma. Aquest nou paradigma ens ha portat noves realitats socials, ens ha portat noves formes de fer política, i jo el que destacaria d'aquest mandat ha sigut doncs la capacitat que hem tingut, no sé si l'expressió reinventar-nos, però sí de donar respostes amb certa agilitat i amb certa rapidesa als canvis constants i bruscos que s'han anat produint des del 2007 fins al 2008. Però donar dues xifres. Quan diem que la gestió econòmica s'ha adequat a aquesta situació, ho hem fet sense aturar la ciutat, ens ajudem molt d'inversió en això, i sense posar en crisi els serveis bàsics. És més, canviant l'orientació totalment, vull recordar dues xifres. Durant aquest mandat
Serveis socials, avís augmentar l'àrea d'acció cívica, avís augmentar els seus recursos en un 33% al llarg del mandat. I l'àmbit de promoció econòmica i ocupació en un 17%. Això vol dir que altres han baixat perquè els pressupostos han estat continguts i fins i tot l'últim pressupost menys diners que l'anterior. L'últim, el que estem ara, menys diners que l'anterior. Per tant, hi ha hagut una capacitat d'adequació. Això vol dir que hem tingut una gestió de la despesa ordinària molt prudent, que l'hem orientada molt clarament en un pla, que es va ser un dels primers ajuntaments que va aprovar un pla d'eficàcia i eficiència i austeritat. Ja porta gairebé 3 anys aquest pla de funcionament i encara un pla que haig de dir, no és objecte ara, però està complert en més d'un 85% en els seus, perquè era un pla amb objectius molt concrets, no era un pla genèric amb objectius molt concrets. Però per altra banda, a més hem sabut gestionar l'estalvi. Quan vam veure venir la crisi, amb una prudència molt catalana i molt recenca, no ens vam gastar el que teníem. I per tant vam reservar, els meus companys regidors s'enfadaven, vam reservar la bossa d'estalvi que teníem en aquests moments, que era important perquè ja us dic, veníem d'anys de creixement. I per tant, diguéssim, si no te'ls havies gastat molt ràpidament, hi havia diners. Aquesta bossa d'estalvi ens ha permès compensar durant aquests anys la baixada, per exemple, aquest retard que cita l'alcalde de 11 milions d'estalvi en els pressupostos, que són reals, hem retallat 11 milions, curiosament ens ha permès fer, junt amb l'estalvi que teníem acumulat, uns plans d'ajuda a la crisi, plans específics que encara aquest ple de dijous no trobarem el tercer, que importa gairebé la mateixa quantitat. És a dir, podríem dir, hem revertit els més necessitats de la ciutat en temes de serveis socials, ocupació, bàsicament, i de promoció econòmica, els diners que estalviàvem, si ens uniéssim, i els diners que estalviàvem tant en la gestió del dia a dia com els que teníem acumulats. Per tant, hi ha hagut una gestió de l'estalvi important i una cosa que em sembla que no cita ningú, que som una certa excepció en el conjunt dels ajuntaments del nostre territori, Catalunya, i el nostre territori més proper. Fa 2 anys que no mantenim impostos i que portem una contenció molt clara del cost dels serveis. Ho deixo aquí.